en pantalles. Una de les coses que és molt útil, per exemple, és el tema de que quan tenim un incendi o quan hi ha algun tipus d'emergència, ho hem patit en el protocol que vam crear per les plogudes, per les inundacions, el lloc on hi hagi que instal·lar les valles per a tallar carrers o camins que són problemàtics en barrancs, etc., va estar tot informatitzat i centralitzat en este vídeo. Això és en el que s'està treballant. De manera que un policia no té el per què conèixer la ciutat, inclús alguna persona que s'incorpore de nou a través de les noves tecnologies sabrà ràpidament anar a aquest punt, a tallar aquest camí, a anar a acompanyar els bomberos a l'hidrant on poden enganxar l'aulla per apagar un incendi, i avui tot això que se fa més d'una manera humana, en coneixement, cridant a la central, que miren on està, etc., serà molt més àgil a través de totes les noves tecnologies que anem a incorporar en este videowall que té ja 6 anys, però que ara se té que reinventar sencer, i en això és el que estem treballant en aquests moments i serà una realitat que presentarem des d'enguany si tot va bé.